El Casal Jove de Port de Sagunt acull aquesta setmana el Campus Dance, on els més joves gaudixen de la música i el ball durant una setmana. La regidoria Joventut i Infància, en la col·laboració de l'Escola de Dansa a Escena del Port de Sagunt, ha organitzat la primera edició d'este campus. Ells i les joves aprenen a muntar les seues pròpies coreografies i coneixen nous estils de dansa. A més, es diverteixen en tallers de jama, maquillant-se i customitzant pes de roba per avall, fent jocs d'aigua i fins i tot un escape room. Un total de 12 joves participen en este campus complint amb les expectatives i disposos a divertir-se i a perfeccionar els paus de funky i de baix llatins fins al proper divendres 19 de juliol. La pròxima setmana tindrà lloc el campus de modelatge 3D, que tancarà el Campus Jove 2019.